El nostre centre és un centre evidentment més jove que va néixer quasi bé de la mà del president del Consorci Forestal de Catalunya, que són dues institucions germanes que mantenim una col·laboració ferma, estreta i amb vocació de continuïtat, que pretenem sumar-nos a iniciatives, igual que nosaltres ens hem sumat a iniciatives, ens hem sumat a iniciatives que nosaltres proposem, perquè tenim un objectiu comú de millora de la gestió dels boscos i de la política forestal general per Catalunya, que coneixem que existeixen reptes importants com pot ser el tema de la fundació de les quals amb molt de gust, amb molt de plaer i amb molt agraïment sumarem la mesura que vagi concretar i estar en aquest projecte i en definitiva la salut al Consorci i a les jornades tècniques i vinícoles i agraïment per la paciència d'aguantar les 2:15 aquesta xerrada. Gràcies. Sempre del Govern Forestal, que també avui ve la presentació del conseller de Medi i Habitatge. Gràcies. Sí, realment el conseller s'ha excusat que havia de ser a Madrid, s'ha excusat d'última hora i la directora també ha acompanyat el conseller, amb el qual ha demanat això, que tingués aquest mínim d'atenció envers vostès, de fer acte de presència en el seu nom, no? I no em seu, jo en nom meu tinc el gust de felicitar-los, el bon gust d'haver-vos matriculat en aquestes jornades tan boniques i d'haver disfrutat un quant dies de bosc, i també agrair a tots els organitzadors, tota la gent que ha fet possible aquestes jornades, a nivell del propi consorci, com a nivell del propi centre, com del centre tecnològic, i de cada una de les persones que ha integrat això, i en aquest cas la Diputació tanmateix. Per tant, gràcies a tots, un acte ben lluït, gràcies a tots vosaltres, i felicitar el Consorci d'una manera molt especial, això també m'ho han ben encarregat, pel seu 60è aniversari, i per celebrar realment les 25 jornades tècniques silvícoles, que d'alguna manera jo hi vaig ser des de la primera, el qual vol dir que hi ha alguna canya de més, i algun cabell de menys. Gràcies, no vull afegir res més, una miqueta llarg i més té gana. Bon dia a tots. Si permeteu, jo sí que volia dir 4 paraules de cloenda d'aquestes 25. 25 són una data especial. 60 anys també és una altra, però potser m'havia més parlar dels 25 anys de jornades tècniques. Sí que no cal dir que Josep Maria, gràcies com a responsable del Consorci Tècnic de fer aquestes jornades, junt amb els tècnics del Consorci, però també gràcies a Joan Carles de la Diputació, que has fet aquesta d'aquí d'avui i d'altres que ens heu ajudat. Gràcies al Consorci, és un agraïment de veritat, i el Tecnològic sempre ens heu ajudat des del primer dia. Vam néixer junts, però a més el vostre recolzament sempre, no per això, sinó per moltes altres coses que anem fent plegats. El sector forestal s'està organitzant, costa molt. En èpoques de màxima crisi que el que tenim ara, jo crec que hi hagi una època de més crisi al nostre sector com aquesta, estem organitzant, és el més bo. També és normal, quan ja no tens res més, al final trobes la gent dius hem de fer alguna cosa, ens hem de desenvolupar, hem de tirar endavant el sector i juntem i ens agrupem. Ens estem organitzant amb una fundació i amb altres qüestions que estem treballant de futur. I estem reclamant atenció a l'administració, a la societat catalana, perquè entenguin que hi ha bosc a Catalunya. Sembla impossible que això no és molt normal, no, la gent no ho sap que tenim bosc a Catalunya. Perquè fins que la societat no reclami a la Generalitat, al nostre govern, que hi hagi bosc i li doni atenció a la Generalitat, no ens donarà ni els diners ni l'atenció que requerim nosaltres com a gestors, i el bosc al principi és el principal actor d'aquesta comèdia, el bosc tindrà l'atenció que es requereix. I això és molt necessari, per això una fundació nova de comunicació junt amb els actors més importants que tenim al país. I per això jornades tècniques, per explicar a la gent que passen durant 25 anys, ha passat molta gent, que ja no dic que han passat. Vam començar, i jo vaig aprendre d'ell, tots els meus coneixements silvícoles i dels que vam començar prioritaris, exclusivament per explicar què es feia al bosc i què passava a Catalunya al bosc. En una època encara hi havia una certa autonomia, una certa capacitat de fer coses. Després vam derivar-ho també que vingués gent de l'administració amb nosaltres per conèixer-nos, per debatre, per veure què passa sobre el terreny, si fem bé o no fem bé, perquè és millor debatre que discutir, que barallar-nos.
Després entra el nostre fons de tramitació del Col·legi d'Enginyers i d'Enginyers Tècnics. El professor Antoni també ha sigut fins fa poc el president dels col·legis d'enginyers de món. Gràcies a això aconseguim comunicar. La voluntat és d'explicar, d'educar, de debatre, però comunicar. Hem de comunicar moltíssim. I com us ha dit l'alcalde, els joves ens haurà d'ajudar moltíssim en el futur. Heu de comunicar a vosaltres, a la societat, què hi ha a Catalunya i què s'ha de fer. I entre tots aconseguir que realment tingui l'atenció que és justa i es mereix el nostre sector, el sector forestal. Un país que no cuida els boscos és un mal país. El país ha de cuidar les persones, en primer lloc, ha de ser just amb les persones, després ha de cuidar el seu entorn, finalment ha de cuidar els seus boscos. Els boscos són el paisatge de la qualitat. I la qualitat del país ve pel seu paisatge. Si no tenim un país com demana, el bosc com demana. Catalunya avui no està cuidant els boscos. El bosc és de l'acció lenta, gràcies a Déu, i aguanta molt. La cosa és molt sàvia i aguanta molt. Però a la llarga, si això segueix com ara, malament a mi. Tindrà un país digne dels catalans, i això seria molt trist. I entre tots, i jo al davant, hem d'aconseguir el canvi. I per això lluitem. Els 60 anys del Consorci, els 60 anys lluitant per això. I seguirem lluitant, i un període, i d'altres que venen darrere, que seguirem lluitant. Compto amb vosaltres. Heu vingut a aquestes jornades en què entrem nosaltres, que ens ajudeu a explicar això a la gent i el que no sigui el nostre país. Moltes gràcies per estar aquí, per haver vingut a aquestes jornades, l'any que ve, el que vulgui, pot tornar. Moltes gràcies. Molt pocs interessants amb el diploma. Molt bé. Adolfo Robledo Rivera. Miquel López Laia. Elisabet de la Chiesa, presidenta. Gerard Bosch Martorell. Lluís Bax Prim. Lluïsa, perdó. I finalment en Jordi Rei Bosch. Moltes gràcies i cap a dinar a la Creu de l'Arc. Aquesta gorra no rellisca, és que si no va molt bé. Sí. Molt bé, Adéu, rei, que sortiré de tot, tio. Prou, ja.